Do the stairs, though, screams my face in my head. I drive me crazy, I will kill me one day. I can't take it anymore, don't wanna fight anymore. You are you, please just let me be me. I don't need me. You don't feel alright. You don't know how to create contempt, but just ask me. I won't bite you, I won't beat you. I'm aware that no need to scare me about you. Take a seat, 2 minutes and I'll tell you who I am, what's my life, my story, my fears, my desires, my identity. I am me. Breath fanning now, now the highs closing up and on the strings going down. The guys are leaving now, laughing, clapping. Another freak is out, it's over for tonight. Good job, they'll say this stuff we chat up now. But I don't understand, why can't I sleep at night? Perdóname, ten, coge mi mano. Perdón por lo que dije también, por lo que dije. Perdón, lo que hice. Entonces, acepta estas flores. Sé que ya no puedes, pero tú no llores. De mí tú estabas, hasta los. Pero afrente tu tumba, te pido que me perdones. Equality for all, no matter what. Gender, sexual, hard or not. Society judge. Hold your grudge, we're perfect, no matter what. Language, thinking of what you say. You don't know if I'm straight or gay, pansexual or queer. Have no fear, we're first in revealings. I am here. I am here. We are here. We are here. We are here. Tractem un projecte Erasmus Plus on amb el Tadepera hem aconseguit poder-ne participar i poder portar a joves de 5 països més els d'aquí a debatre sobre igualtat de gènere, sobre doncs, les problemàtiques que hi ha respecte a aquest tema a cada un d'aquests països per posar les idees en comú i perquè els nois puguin doncs, finalment agafar i prendre doncs, molt més coneixement sobre aquest tema i sobre com es viu a la resta del món. Hem vist que, com deia el regidor doncs, de joventut, que estan treballant fort i de valent, és una manera d'enxamplar horitzons, les fronteres ja no hi són, viatjar és molt més fàcil que abans i tot això pels nostres joves participar en aquest programa d'Erasmus Plus entenem que és fantàstic. L'experiència ha sigut totalment única perquè he conegut gent nova, he pogut practicar l'anglès, m'ho he passat molt bé, tant a les activitats com de festa per la nit,
perquè jo pensava que era més estudiar, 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 però això és més, molt més lúdic i podem mostrar les nostres opinions i és molt més fàcil conèixer unes altres opinions. Que ha trencat amb les expectatives que teníem tots posats en el projecte en si, perquè ha donat molt més de si, no només el tema, sinó les ganes de tots els nois d'aprendre i de poder aportar coses al grup.